Són un grup de veïns que ens trobem aquí des de ja fa molts anys, des que es va fer el barri del Maresme, que ens vam trobar que això era un espai molt ample, que eren tot camps de conreu, i es van fer 10 blocs d'habitatges aquí per donar cobertura a la gent que no tenia habitatge perquè havien vingut moltes onades d'emigrants aquí a treballar a Barcelona i no trobaven on viure. Llavors, un promotor privat va fer aquests 10 blocs de vivendes que li diem al Maresme i es va fer el carrer Maresme. I a partir de llavors es van organitzar els veïns sobretot per reivindicar serveis, per reivindicar carrers, per reivindicar asfalts, per reivindicar escoles, per reivindicar tots aquests serveis que aquest espai no tenia. Només tenia els blocs i això semblava doncs, un espai dormitori on venia la gent només a dormir. Anava a treballar, venia a dormir, però els fills d'aquesta gent no tenien on anar a escola, la gent no tenia on anar a l'ambulatori per fer cures, ni res. Llavors es van organitzar en una associació de veïns que llavors estava prohibit perquè eren temps de dictadura i llavors no estava permès organitzar-se, diguem, en grups que poguessin fer, diguem, o poguessin donar problemes a la dictadura. Llavors això es feia clandestinament. A partir de 1964 ja es va poder legalitzar l'associació i des de llavors venim lluitant per millorar el barri.